Bueno, molt bones. Es bufa una mica més, però la veritat és que la tranquil·litat i les necessitats de Nadal, les sensacions són de moment molt bones. Ara veurem quan en portem unes quantes. M'agrada nedar, trobava molt a faltar. Jo crec que està molt bé que obrin, sigui com sigui, però hem de nedar. Jo crec que la gent que pugui venir que vingui per nedar, per